Amb un bon esmorzar per agafar forces per la llarga jornada, el dimecres dia 14 d'abril va iniciar-se una nova trobada del projecte Ciutats Digitals, aquesta vegada a Sant Feliu de Llobregat, a l'edifici Torre del Roser. Els tècnics i responsables de les diferents administracions públiques van acudir a la cita i alguns altres es van connectar per videoconferència. El regidor de Noves Tecnologies de Sant Feliu, en Jaume Manyoses, i el director general de Societat de la Informació de la Generalitat, Josué Sallent, van rebre els assistents de la jornada. El director general va fer èmfasi en el suport que els protagonistes del projecte Ciutats Digitals donen a les polítiques de la Secretaria de Telecomunicacions i Societat de la Informació. I el que us demanem és que ens ajudeu a fer aquestes accions en els vostres territoris. Doncs, escolta, en l'àmbit de les administracions públiques estem donant un servei als ajuntaments i consells comarcals, que ja comencem a tenir clients, però el que en volem és tenir-ne molts de clients. I vosaltres, pràcticament tots, esteu treballant o en un ajuntament o en un consell comarcal. Ajudeu-nos a utilitzar. Aquest servei està disponible i és gratuït. Per tant, l'únic que us diem és agafeu-lo. Àmbit de ciutadans. Tenim material, que ara us explicaran. Assistim a totes les fires, banquetes i comuniones que organitzeu, us portem aules mòbils, muntem jocs pels nens i us donem material. Àmbit de pimes, dins de Pimes TIC hi ha tota una xarxa d'assessorament, hi ha tot un ventall de serveis que els hem dissenyat, que ja estan operatius i que el que us fem és els posem a la vostra disposició i us demanem que ens utilitzeu. Un dels plats forts de la jornada va ser la presentació de CSICAT, el Centre de Seguretat de la Informació a Catalunya, a càrrec d'en Jordi Batlle, responsable d'Administració Local i Ciutadania, i de l'Enric Llaudet, responsable d'Empreses a CSICAT. CSICAT és l'organisme executor del Pla Nacional d'Impuls de la Seguretat TIC, aprovat pel Govern de la Generalitat de Catalunya el 17 de març de 2009. Treballa per garantir l'existència d'una societat de la informació segura a Catalunya. El Centre de Seguretat de la Informació de Catalunya és una eina que ha de servir per la generació d'un teixit empresarial capaç de generar aplicacions i serveis de seguretat TIC que siguin referents nacionals i internacionals. Sobre les bases del Pla Nacional d'Impuls de la Seguretat TIC a Catalunya, són quatre els eixos estratègics que desenvolupa CSICAT. Quins objectius estratègics té el pla? Doncs primer, tindre una estratègia clara nacional de seguretat TIC. I incrementar la confiança i la protecció de la ciutadania. Algunes de les accions i programes de CSICAT són campanyes dirigides a determinats col·lectius, com persones joves i infants, com ara a internet Posa i Seny. Sobretot amb llenguatge senzill i planer, val? Consells com no descarreguis arxius que no saps d'on venen perquè poden portar virus, fer servir contrasenyes complicades, no obris correus desconeguts, missatges molt bàsics que poden servir per aconsellar els més petits i també els més petits. Una altra acció serien els serveis per les administracions públiques, amb una atenció especial als governs locals de Catalunya de petita i mitjana població. Per últim, també es treballa amb els professionals i les entitats privades amb una atenció especial a les pimes i altres organitzacions de reduïda dimensió, i per les universitats i els centres de recerca amb independència de la seva naturalesa pública o privada. Els serveis de CSICAT són en general de diferents tipus: reactius, preventius, de promoció i de dinamització. Una de les missions de CSICAT és la de conscienciar les pimes catalanes sobre la necessitat de treballar amb entorns de TIC segurs. Per això, des del CSICAT, s'ha dissenyat una campanya anomenada Pimes Segura, que pretén sensibilitzar i informar les pimes catalanes sobre quins són els riscos de seguretat que pot patir la seva informació i com es poden controlar mitjançant una anàlisi segons les característiques del negoci. Per això, les campanyes normalment les orientem als empresaris, perquè la seguretat ha d'anar de dalt a baix. Ha de ser l'empresari qui tingui molt clara la necessitat, tingui molt clar quins són els riscos, els costos per cobrir-los i les accions que ha de dur a terme. Aquestes campanyes van adreçades a explicar quins són els riscos de la seguretat. Una altra de les coses que es parla en aquestes jornades és que un sempre té la impressió de que amb ell no és tan important com perquè li facin res, ja li faran a un altre més gran. Però aquestes eines, de la mateixa manera que hi ha el servei d'anàlisi de vulnerabilitats que comentàvem abans,
hi ha eines que es dediquen a mirar tot el que hi ha, a veure si algú té un forat molt simple per on entrar. Per als qui realment creguin que la seguretat és important per al seu negoci i vulguin posar mesures, el CICAT, amb la col·laboració del Consell de Cambres de Comerç de Catalunya i el projecte PIMESTIC, ofereix a les pimes la possibilitat de rebre assessorament personalitzat en l'àmbit de la seguretat de la informació mitjançant el Servei d'Orientació en Seguretat. Aquest servei està subvencionat en un 50% i pot ser sol·licitat per qualsevol pime catalana.